Avui, 1 d'octubre, celebrem el Dia Internacional de les Persones Grans, posant el focus en l'edatisme, una forma de discriminació per motius d'edat. L'edatisme es basa en estereotips i prejudicis que associen l'envelliment a la pèrdua de capacitat i d'autonomia. Aquesta visió limita les oportunitats de vida de les persones grans, genera barreres, aïllament, fins i tot maltractament, i impedeix que la societat aprofiti el seu coneixement, experiència i saviesa a aquestes persones. Cal prendre consciència d'aquests comportaments i combatre l'edatisme. Per això, des de la Diputació de Barcelona, refermem el nostre compromís per construir municipis inclusius, on totes les persones, independentment de l'edat, puguem viure amb dignitat i desenvolupar els nostres projectes de vida. Ho hem fet amb un fons específic per combatre l'edatisme destinat als municipis i també celebrarem aquest mes d'octubre el primer congrés per afrontar aquest repte social. Enguany també ens sumem al manifest per una societat lliure d'edatisme que impulsen diverses entitats i associacions del país. Promoure la dignitat en totes les etapes de la vida és el nostre compromís. L'edat no ha de ser una barrera. Avui, Dia Internacional de les Persones Grans, convé recordar que és responsabilitat de tots i de totes les administracions també.